Anem a resoldre el problema número 9. Diu, suposant una radiació mitjana de 1000 watts per metre quadrat, això vol dir la quantitat de llum i calor que ens arriba del Sol, la quantitat de llum bàsicament ens interessa això, 1000 watts per metre quadrat, calcula la potència que aconseguirem, la potència, amb un grup de col·lectors solars que ocupen una superfície de 225 metres quadrats. Ens demanen quina potència aconseguirem. Si tenen un rendiment, el rendiment és igual al 60%. Això són les dades que ens donen i demanen la potència. Si tenim instal·lat aquesta quantitat de metres quadrats de col·lectors solars. Resulta que tenim 225 metres quadrats i per cada metre quadrat que tenim posat de cada panell ens arriben al Sol 1000 watts. Però clar, això serien els watts que ens arriben del Sol, però d'aquests només se n'aprofita un 60%. Per tant, què fem aquí? Doncs, de cada 100 watts que ens arriba del Sol, això serien watts del Sol, només 60 són útils, watts útils. Per tant, senzillament, watts del Sol, watts del Sol, i ens queden watts útils. Fem les operacions aquestes i el que surti són 225 multiplicat per 1000 multiplicat per 60 i dividit per 100 igual 135.000 watts útils, que això són, si 1000 watts són 1 quilowatt, i ho posem això en quilowatts, ens donaran 13,5 quilowatts de potència que obtindrem amb aquests 225 metres quadrats de panells, amb una eficiència, si tenen una eficiència d'un 60%. I això és tot del problema número 9.